debat que s'enceta avui amb la càtedra Barcelona-Medellín fa que urbanistes i intel·lectuals d'una i de les dues ciutats debatin sobre com la transformació urbana de barris i de districtes ajuda amb aquestes ciutats que tots volem. Lo básico de la cooperación entre Medellín y Barcelona a partir de esta cátedra es el aprendizaje mutuo. ¿Qué aprendemos de la experiencia de Barcelona nosotros en Medellín en temas de escuelas de música, en temas de urbanismo, en temas de educación ciudadana, en temas de bibliotecas? ¿Qué aprende Barcelona de Medellín en los mismos temas? Hi ha una relació que es basa en veure i aprendre junts que és la transformació dels barris, la transformació de la ciutat, com ens ajuda a millorar i a fer una ciutat més inclusiva, una ciutat més habitable. A partir de nuestro desarrollo reciente de la transformación urbana de Medellín, a partir de la transformación educativa, a partir de la transformación social y a partir de la transformación cultural, hay mucho de lo que se puede hacer aquí en Barcelona. Va començar sent una relació d'ajuntament a ajuntament i a poc tota la societat civil s'hi va implicant, ara les universitats, ara escoles de música, ara biblioteques. Lo importante es eso, la voluntad de construir aprendizajes comunes a partir de las prácticas y de las experiencias de cada ciudad. La càtedra Barcelona-Medellín el que persegueix és proposar una reflexió sobre com la transformació urbana, com els aspectes culturals ajuden amb aquesta transformació de les ciutats. Hoy, Medellín en el mundo mundial, se define por educación, por cultura, por transformación, por oportunidades. Queremos que en el futuro las dos palabras que distingan a Medellín sean la de equidad y la de la inclusión. A partir d'unes instal·lacions que es fan amb iniciativa pública i amb col·laboració privada, anar trobant focus d'interès a cada un dels barris de la ciutat. Hemos hecho de la educación pública y de la cultura factores de derecho, factores de inclusión, factores de equidad. I avui el que ens proposen els urbanistes és com aquesta transformació urbana ajuda a fer aquesta ciutat més inclusiva, més habitable.